Parlar de la Fira Internacional de Turisme és parlar de les últimes tendències de la indústria turística local, nacional i internacional, concentrades en un mateix espai i en tan sols 5 dies. És parlar d'aquesta suma d'energies en forma de trobada contra rellotge, capaç de convertir l'oci en negoci, i el negoci en desplegament de destins a triar per milions de viatgers per a l'oci. Així, en Fitur 2012, es van a decidir les línies de treball, les estratègies, les aliances empresarials del futur més immediat i totes aquelles innovacions que atenguen les demandes del mercat turístic emergent. Tenemos las mejores ciudades, tenemos uno de los mejores patrimonios, tenemos el clima que es el mejor, tenemos ilusión y tenemos fuerza. Hemos aumentado 7 puntos de diferencia del año anterior a este. Desde la Diputación vamos a intentar ayudar a todos los municipios para que la gente pueda ir a visitarlos y sobre todo pueda ir allí a conocer las ciudades y al mismo tiempo su producto y sobre todo su gastronomía, que es lo más importante. Y así estemos valencians, en marcada presencia de la provincia de Valencia. En els esforços d'una institució, com la Diputació de València, concentrats en refermar el lloc que ens correspon en el circuit internacional de fires professionals del sector. En les esperances posades, en la confirmació d'aquesta tendència de recuperació de la indústria turística en la nostra província, de fet, en 2011, van rebre un 7,5% més estrangers que l'any anterior i en un eslògan que parla per si mateix, Destí, provincia de Valencia. Es un eslogan directo en el cual lo que buscamos es convertir la provincia de Valencia en un destino para todos y cada uno de los valencianos. Es decir, que cada ciudadano de la provincia de Valencia se convierta en un turista, que pueda conocer todos y cada uno de los rincones de nuestra provincia, que pueda conocer nuestras fiestas, nuestra gastronomía, nuestro entorno por proximidad y porque creemos que en estos momentos donde la situación económica es complicada tenemos que ofrecer un producto económico y un producto próximo y ese está la provincia de Valencia. Així, el Patronat Provincial de Turisme, València, Terra i Mar, acosta al món 25 municipis i una mancomunitat. I el fet que la Diputació seguisca apostant per tots els municipis de la nostra província, per cada un dels municipis de la nostra província, siguin del tamany que siguin, i prova d'això és que la mancomunitat de municipis, en els 34 municipis que formem part de la mateixa, en municipis molt xicotets com Sant Pere, que pot tindre 10.000 habitants, fins a municipis més grans com Ontinyent, la seva capital, en 37.000 habitants, estan presents en Fitur i, per tant, aquest esforç s'ha de reconèixer, s'ha de potenciar i s'ha de valorar. En 400 metres quadrats i en un espai expositiu concebut per a interactuar junt el públic i els professionals, la província de València es mostra com és, oberta al mar, monumental, rica en naturalea viva i en una àmplia varietat de productes gastronòmics per als públics més exigents, provenents d'una infinitat de cultures. Fitur és la segona fira mundial de turisme, per tant, Cullera té que estar present. Té que estar ací present per poder ensenyar a tots aquests tour operadors, conforme diem antes, que vinguin a Cullera, que puguen oferir unes vacacions extraordinàries a aquests visitants que puguen visitar-nos i, sobretot, per l'estar present, que significa que Cullera és una de les poblacions importants de la comunitat valenciana i dins de l'estat espanyol. I això és el que nosaltres venim tots els anys a Fitur en aquesta il·lusió renovada. En una zona central rodejada d'expositors, des d'Alboraia al Gemesí, passant per Xeraco, Alzira, Requena, Xàtiva o la Mancomunitat de la Vall d'Albaida. Els nostres municipis en Fitur no descansen. Y es un acierto el venir a Fitur con paquetes concretos valorados y dispuestos a vender, que la gente pueda consumir y comprar ya, más que venir con ideas o con algo más abstracto que no va a generar tanto negocio como puede generar la concreción y el fijar un precio a un paquete concreto, una excursión concreta. Entre la tradición y la vanguardia. Desde las exhibiciones y degustaciones más tradicionales, als concursos interactius i les actuacions estel·lars d'uns robots nomenats Naos
com a mostra d'estar a l'última en l'aplicació de noves tecnologies. La província de València, un any més, estem de nou a Madrid. Tornem a tindre una presència destacada en la Fira Internacional de Turisme. Tornem a ocupar un paper protagonista en este Fitur 2012.